Hola i benvinguts. Avui parlem d'un tema que ens toca a tots. Què passa quan l'administració, ja sigui per acció o per omissió, ens causa un perjudici? Tenim dret a una compensació? Doncs bé, anem a veure-ho, perquè la resposta és més interessant del que sembla. Pensem-ho un moment. Imagineu unes obres públiques que fan malbé la paret de casa o, encara més comú, una caiguda ben forta en un carrer ple de forats i mal mantenit. Qui paga tot això? Qui se'n fa responsable? Aquesta és la pregunta clau que ens hem de fer per entendre quins són els nostres drets davant de l'administració. Bé, doncs la resposta legal a tot això té un nom: responsabilitat patrimonial. I què vol dir exactament? És senzill. Les administracions públiques han de pagar, han de compensar econòmicament qualsevol dany que provoquin els seus serveis. I atenció, això passa tant si el servei funciona de manera anormal com si funciona de manera normal. Això és molt important. I aquí ve el punt més important de tots, la clau de volta del sistema. És un sistema objectiu. Què significa això? Doncs que no cal anar a demostrar que l'administració ha sigut negligent o que ha fet alguna cosa malament. No. L'únic que s'ha de provar és que s'ha patit un dany i que no hi havia cap obligació de suportar-lo. Així de directe. D'acord, anem a pams. Aquesta primera secció se centra en el deure financer del govern. Vegem quines són les característiques que defineixen aquesta obligació. Aquest sistema es basa en 4 pilars. Anem a veure'ls. Primer és unitari. Què vol dir? Que les mateixes regles valen per a totes les administracions, des de l'Ajuntament més petit fins a l'Estat. Segon, és directe. Es reclama a l'administració com a entitat, no s'ha d'anar a buscar el funcionari concret que potser va cometre l'error. Tercer, és integral, busca una reparació total, que la víctima quedi com estava abans del dany. I finalment, com ja dèiem, és objectiu. El que importa és el dany, no si hi havia culpa o mala intenció. Molt bé, però la cosa es pot complicar, oi? Què passa quan hi ha empreses contractades per l'administració pel mig o quan l'error és d'un funcionari concret? Doncs anem a veure-ho en aquesta segona secció. Contractistes, funcionaris i culpables. Aquí la cosa es divideix. D'una banda, l'administració és responsable si el dany ve d'una obra directa seva o, per exemple, d'un error en el projecte que ella mateixa ha dissenyat. D'altra banda, l'empresa contractista respon pels danys que causa durant l'execució de l'obra. Però, atenció, aquí hi ha un punt molt important per a la persona afectada. Encara que la culpa sigui del contractista, moltes vegades l'administració paga primer la indemnització i després ja es barrellarà ella per recuperar els diners de l'empresa. Això proteix el ciutadà. Perfecte, però anem un pas més enllà. Què passa amb la persona, amb el funcionari o el càrrec polític que va prendre la decisió errònia? Queda tot en res? Se'n va de franc? Bé, la llei preveu una eina per evitar-lo. Una altra cosa és si funciona a la pràctica. I aquesta eina és l'anomenada acció de repetició. El nom ja dona una pista. Es tracta d'una acció legal que l'administració està obligada a iniciar. Un cop ha pagat una indemnització, ha de repetir, és a dir, reclamar aquests diners al funcionari o autoritat que va actuar amb mala intenció, culpa o una negligència molt greu. De fet, les lleis de 2015 van intentar que això fos més ràpid. Van crear un procediment accelerat. Mireu quins terminis. 15 dies per a al·legacions, 15 més per a proves, 10 dies per a l'audiència. Vaja, que en teoria, en menys de 2 mesos, hauria d'estar tot resolt. Sobre el paper, sona fantàstic, oi? Doncs la realitat és una altra, i ben diferent. I no ho diem nosaltres, Ja ho va advertir el Consell d'Estat, atenció, l'any 1997. I la cosa no ha canviat gaire, cito textualment. L'experiència permet afirmar la inutilitat pràctica absoluta i radical de la regulació actual. Clar i català, a la pràctica aquesta acció de repetició gaire mai s'utilitza. Canviem de terç, anem a un altre cas que pot semblar un embolic. Què passa quan la responsabilitat no és d'una, sinó de diverses administracions alhora? Doncs ho veiem en aquesta tercera secció que va precisament d'això, de quan els governs treballen junts. Aquí entra en joc un principi que és fonamental, el principi de solidaritat. I és exactament el que sembla. És un mecanisme dissenyat per protegir la persona afectada, per evitar que es perdi en un laberint de «veja aquella finestreta», «això és cosa d'aquells». I com funciona a la pràctica? Doncs és molt més senzill del que sembla. Com que la responsabilitat és conjunta o solidària, es pot presentar la reclamació a qualsevol de les administracions implicades, a la que sigui més fàcil, i a partir d'aquí ja s'espavilaran elles per coordinar-se i veure qui gestiona el cas. El més important és que la càrrega de la burocràcia recau sobre elles, no sobre la persona que ha patit el dany. Molt bé. Anem a la part pràctica. Com es tradueix tot això en diners?
En aquesta quarta secció veurem com es calcula la indemnització. El concepte que ho guia tot és el de reparació integral. L'objectiu és que la compensació sigui totalment justa i completa. La idea és, bé, intentar deixar el patrimoni de la persona exactament igual que com estava abans que es produís el dany, que no hi perdi res. Aquí, les lleis del 2015 van portar canvis tècnics importants. Abans, per actualitzar la quantitat de la indemnització, es feia servir l'IPC, l'índex de preus al consum. Ara, en canvi, s'utilitza l'índex de garantia de la competitivitat. Però potser el canvi més destacat és que per a lesions personals ara s'ha de fer referència a bàrems oficials, com per exemple els que fan servir les companyies d'assegurances. Això busca que el càlcul sigui més objectiu i menys arbitrari. I per posar-hi una xifra concreta, un exemple que posa el mateix Consell d'Estat és la compensació per un empresonament injust. En aquests casos, la xifra sol moure's en una forquilla d'entre 60 i 120 euros per cada dia que una persona ha passat a la presó de manera indeguda. I amb tot això arribem al final. A la cinquena secció ens fem la gran pregunta. Tot això que hem explicat, funciona de veritat? És un sistema efectiu a la pràctica o és només teoria? I aquí rau la gran paradoxa de tot aquest sistema. Per una banda, tenim un mecanisme de protecció ciutadana que sobre el paper és molt potent, es pot reclamar, és directe, és objectiu, però per l'altra, les eines per demanar responsabilitats a les persones individuals que han causat el dany són, a la pràctica, paper mullat, gairebé no s'utilitzen. Aleshores, amb què ens hem de quedar de tota aquesta anàlisi? Doncs amb 4 idees clau. Primera, existeix un dret clar a reclamar danys a l'administració. Segona, el sistema està pensat per ser objectiu i directe, la qual cosa, en teoria, facilita les coses. Tercera, la protecció existeix fins i tot quan hi ha diverses administracions implicades. I quarta, les regles per calcular què s'ha de pagar són cada cop més clares i definides. I per tant, la pregunta final queda a l'aire. Tot aquest sistema és un escut poderós per a la ciutadania o és en realitat un laberint complex i ple d'operanys? La resposta segurament depèn d'on posem el focus, si mirem la protecció que dona a qui pateix el dany o si mirem la gairebé total impunitat que, a la pràctica, sembla que garanteix els qui el causen. La reflexió queda oberta.